Ingredients: 200 grams de pernil, 150 grams de xoriço, 400 grams d'espagueti, tomàquet fregit, ceba fregida, oli d'oliva. sal. Elaboració. La pasta. Posem en una cassola aigua a bullir. Quan comença a bullir, hi afegim els espaguetis i posem una mica de sal. Quan passen 10 minuts d'ebullició, retirem els espaguetis amb un escorredor i els refredem amb aigua perquè no s'enganxin. La salsa. Primer pas, posem una paella al foc i li afegim un dit d'oli. Segon pas, incorporem el pernil i el xoriço i remenem. Quan estan fregits, li afegim la ceba. Quan passen 2 minuts, afegim el tomàquet. Quart pas, una vegada tot remenat, afegim per últim els espaguetis. Presentem el plat i a disfrutar. Bon profit!